Amics, companys, ara estem a Sants. Hem arribat molt aviat, anem a buscar el bus, que no tenim ni idea d'on està. Aquí hi ha com molt. Bueno, ara ja hem arribat a València, hem recollit a la Mari pel camí. Estem intentant agafar un taxi perquè anem a l'apartament. Tenim per aquí, no sé si es veu, una falla. Aquí tenim una mascleta de carrer, el Xavi, la Carlo. Carlo, on anem ara? Anem a l'Ajuntament a veure la mascleta. I ara veurem la supermascleta, que avui segurament la veurem de bastant lluny, no? Perquè La veurem des de superlluny. Demà sí, no? Sí, demà al centre, com aquests que van pringar, vamos. Ara ja hem dinat una bona paella, hem estat a la mascleta, no l'he gravat, intentaré gravar-la demà perquè avui, bueno, estàvem molt lluny i tampoc es veia res. I ara anirem a passejar, a veure falles. Imatges quotidianes que descriguin a la persona. Em pots veure espantant. És que ha aparegut la Mari darrere així com un fantasma. Sí, és com el remat, Ja portem una estona mirant falles, s'ha fet de nit. Anem a veure la Verge de los Desamparados. Sí. Des d'aquí no crec que s'apreci, però tota la capa aquesta, tot això d'aquí, tot això són flors. Totes les falleres de València, des de totes les falles de cada barri de tota València, s'han de venir fins aquí caminant per portar-li les flors a la Verge. Li porten una ofrena de flors, que són clavells, i han de fer, es fa el mantell i després el que hi ha al darrere del mantell, que són com uns quadrats. No en fan imatges i així posen les que no han pogut utilitzar, estan allà. Ai, però és preciós, realment? Tots són flors. Hola, bon dia. Perdoneu la meva veu, coses que passen. Ahir a la nit vam estar... Ai, és que m'esteu mirant tots. Bueno, això, que ahir vam sortir i tal, aquest matí ens hem dutxat, nos hemos acicalado i estem aquí a la plaça de l'Ajuntament esperant a que facin la mascleta. La mascleta són molts petardos, et tremola tot i et quedes sord. Un resum així ràpid. Ara anem a jugar cartes per passar l'estona. M'encanta això. Carlo, doncs ho he gravat perquè ho tinguis per sempre més, el teu moment ideal. És que estan noves. Obrir unes cartes noves. ASMR.
Buah, tío, vaya merda la veu que tinc. Tengo más carreras que el Rayo McQueen. No estic parlant gaire a la càmera, però és que és tot tan bonic i tan... No he de sortir jo, han de sortir aquestes meravelles. L'Eli hauria de sortir més de càmera, també. Voleu que la gravi? Ah, sí? Doncs un moment, dona amb la càmera. No, tu fes fotos. M'obliguen a fer fotos. Estic com sola, Carlos. Que bé, i ara plou. Ai, estàs gravant. Avui ja marxem. Hem recollit les coses aquí ja, tot a punt per marxar. Últims pipis. I ara anirem a agafar el bus. El cansament és real. Democràcia. Let it go. Let it go. I'm on a bench therapy. This is strike. Que tu aterriza. Krasturi, que tordiasa. Que tordiasa.